Hola, bones tardes. Doncs voldria agrair, sobretot, abans de començar, a la secció de Ciències i Tecnologia per l'oportunitat d'aquesta conferència. És un plaer tenir l'oportunitat de presentar el programa Copernicus i les activitats d'observació de la Terra de l'Agència Espacial Europea. Abans de començar, doncs, com estaven dient, fa 20 anys, una mica més de 20 anys que sóc a l'Agència Espacial Europea, a prop de Roma, i la veritat és que tinc poques oportunitats de parlar dels temes d'observació de la Terra en català. Així que faré el millor que pugui, però voldria, abans de començar, demanar-vos disculpes perquè segurament, bueno, quasi segur que tindré algunes dificultats a trobar la meva expressió, així que us demano disculpes abans de començar, si és el cas. Jo vaig fer telecomunicacions a la Universitat Politècnica de Catalunya, després d'això vaig estar treballant un temps al centre de satèl·lits de Torrejón, a Madrid, i després vaig anar a l'Agència Espacial Europea, començant amb temes de satèl·lits radar, i després amb els primers satèl·lits d'observació de la Terra que tenia l'Agència Espacial Europea, doncs, a l'època, que eren els satèl·lits ERS i després el satèl·lit Envisat, i doncs després vam començar amb el programa Copernicus. Avui m'ocupo de les operacions, treballo sobre les operacions dels satèl·lits sentinels en el programa Copernicus. Doncs el tema d'avui, el tema d'observació de la Terra, del programa d'observació de la Terra de l'Agència Espacial Europea i en particular el programa Copernicus, bueno, és un tema molt ampli. I pensant en com organitzar aquesta xarra, doncs vaig estar preguntant-me quina era la millor manera d'organitzar aquesta discussió per tal de donar-vos una idea general d'aquest tema. No sabia quin era tampoc el nivell de l'audiència i quin tipus d'interessos podrien tenir vostès, així que vaig decidir una certa organització i decidir en quins temes focalitzar-me una mica més, una mica menys. Espero que això serà del vostre interès. Per tant, començaré amb una introducció ràpida sobre l'Agència Espacial Europea, perquè em semblava important començar doncs pel principi, perquè les activitats que veurem avui i els resultats i el que s'està fent és el fruit del treball de l'Agència Espacial Europea i d'Europa en general. Ens focalitzarem entre les activitats de l'Agència Espacial Europea en els programes d'observació de la Terra, en particular en el programa Copernicus, i després en algunes aplicacions, en alguns resultats del satèl·lit Sentinel. L'Agència Espacial Europea, com potser saben vostès, passaré ràpidament, doncs hi ha avui 22 estats membres, alguns estats que estan a negociació, alguns estats amb acords especials. I és, el que és important és, en els articles de la Convenció de l'Agència Espacial Europea, l'objectiu de l'agència és el de promoure, per fins exclusivament específics, la cooperació entre els estats europeus per tots els temes de recerca espacial i tecnologia i explicacions de l'espai. En aquest àmbit l'agència treballa en tants àmbits diferents, en molts àmbits diferents, com podem veure aquí, i avui ens concentrarem doncs en el tema específic de l'observació de la Terra. Aquí podem veure, és una mica una il·lustració general dels programes d'observació de la Terra i de l'Agència Espacial Europea des del seu començament, des del principi, una evolució temporal, i en l'altre axe tenen una evolució en funció del tipus de programa. Doncs d'una banda hi ha els satèl·lits, el programa meteorològic, dels Earth Explorers i els programes Sentinel. Hi ha una cosa que jo diria que sobresurt de seguida, i és el fet que fins als anys, durant els anys 90 i els principis de l'any 2000, doncs com podem veure, la densitat de satèl·lits és relativament baixa. Quan jo vaig arribar a l'Agència Espacial Europea hi havia els satèl·lits ERS-1 i ERS-2 en operacions, després va arribar el satèl·lit Envisat, i durant un temps, durant uns quants anys, doncs hi havia un satèl·lit en operacions que era el satèl·lit Envisat, mentre es preparava l'arribada del satèl·lit Sentinel. I com podem veure ara, doncs, és una època una mica d'or, jo diria, en el tema d'observació de la Terra. Hi ha més de 10 satèl·lits en operacions i és una mica l'època d'or en tot el que concerneix les aplicacions d'aquests satèl·lits. I de més en més, l'utilització de les dades satèl·lit per l'observació de la Terra doncs està explotant de més i més.
Doncs si ens concentrem primer que res en la missió dels Earth Explorers, doncs que és un programa específicament científic amb objectius molt mirats, per aplicacions molt mirades científiques. En aquest àmbit hi ha diverses missions avui en operacions. Doncs hi ha la missió Swarm, que es concentra en el camp magnètic terrestre. I aquí tenen un exemple, perdó, agafo les meves ulleres. En el camp magnètic terrestre. La missió Goche és una missió que va durar del 2009 al 2013, més del que estava previst, de totes maneres, i era una missió que es focalitzava en el camp de gravetat. De fet, gràcies a Goche tenim avui el geoide més precís que existeix de moment. La missió Smos, que és una missió que es va llançar en el 2009, que està encara en operacions i que com a objectiu és l'estudi del cicle de l'aigua i en particular doncs, la derivació de la humitat de sol i de la salinitat de l'aigua. El satèl·lit Cryosat, de fet és Cryosat 2, que està en operacions avui perquè Cryosat 1 va explosar en vol abans que es fes Cryosat 2, al moment de llançament. I doncs Cryosat és una de les coses que es concentra en particular és en el gruixut de la capa de gel. Hi ha les missions Aeolus i les missions Earthcare que estan en preparació i que es llançaran l'any que ve i d'aquí dos anys. Hi ha altres dues missions que estan també en preparació, Biomass, que es focalitza en el cicle de carbó i la missió Flex, que està concentrada en el cicle de la informació sobre la fotosíntesi. Això és pel que fa a les missions Exterexplorers. Les missions meteorològiques són les més conegudes, així que no ens hi concentrarem avui. En aquestes missions, l'Agència Espacial Europea desenvolupa, prepara els satèl·lits, implementa els satèl·lits i després és EUMETSAT, l'Agència Meteorològica Europea, que fa les operacions d'aquestes missions. Doncs, finalment, els satèl·lits Sentinel. Satèl·lits Sentinel, que són el fruit diguem, de l'experiència amb els satèl·lits de l'Agència Espacial Europea, pioners, que van ser els satèl·lits ERS i després el satèl·lit Envisat. Doncs els satèl·lits Sentinel són part d'un programa europeu que és el programa Copernicus. És un programa creat per l'agència, creat per la Comissió Europea i que té com a objectiu principal el d'assegurar l'autonomia i la independència d'Europa per l'accés a la informació a l'espai, sobretot per temes de medi ambient i per temes de seguretat. En l'àmbit de Copernicus, l'ESA implementa els satèl·lits, implementa el que es diu el component espacial, doncs implementa els satèl·lits i després els opera també. Una cosa especialment, jo diria potser la cosa més important del programa Copernicus o una de les coses més importants del programa Copernicus és que és un programa públic, és un programa europeu i l'objectiu és doncs, donar accés a la informació d'aquests satèl·lits de manera oberta, de manera gratuïta. Totes les dades que estan generades d'aquests satèl·lits Sentinel són dades que són d'accés lliure, gratuïtament, sistemàticament estan disponibles online per ser utilitzades per qualsevol persona interessada i per qualsevol finalitat. El programa Copernicus, però, no inclou només les missions Sentinel, que és el component espacial, inclou també dos altres components importants. Inclou, d'una part, el que es diu el component de serveis. De fet, aquest programa europeu preveu d'una part l'accés a la informació satèl·lit i d'altra part l'utilització d'aquesta informació satèl·lit. És una cosa important, és un programa integrat, podríem dir d'alguna manera. Hi ha sis serveis avui que estan definits. Hi ha un servei que s'ocupa de tot el que són aplicacions land, aplicacions terra, doncs totes les dades d'aquests satèl·lits que tenen aplicacions terra, doncs hi ha un servei que utilitza aquestes dades i fa informació que sigui després més fàcilment utilitzable per totes les persones. Hi ha un servei que és el servei marí i de la mateixa manera, com veurem alguns exemples més tard, hi ha totes les dades d'aquests satèl·lits, doncs, perquè totes les dades que tenen finalitats o que es poden utilitzar per objectius relacionats amb l'utilització, monitoratge marí, seguiment de barcos, capnapes de petrol, se n'encarrega aquest servei, el servei de monitoratge marí i les informacions que genera aquest servei són també disponibles sobre el web i estan disponibles gratuïtament a tothom.
el mateix pel que fa al monitoratge de l'atmosfera, de l'emergència. Els serveis d'emergència és un servei específic que s'activa en el cas de que hi ha una crisi particular, ja sigui lligada a terratrèmols, sigui lligada a inundacions, lligada a qualsevol tipus de fenomen que pugui crear una crisi i en què puguin aquestes dades d'aquests satèl·lits puguin ser d'utilitat, s'activa aquest servei i les dades són utilitzades per crear informació útil per gestionar la crisi. I el servei de seguretat, doncs, per diverses aplicacions lligades, per exemple, a tot és aquest tràfic de migrants, seguiment de barcos i així, doncs aquest servei s'ocupa d'aquestes coses. I tot el que és canvi climàtic també. Els satèl·lits Sentinel són especialment útils per al monitoratge del canvi climàtic. Hi ha un altre component en el programa Copernicus, que és la component in situ. De fet, les dades satèl·lit són extremament útils, però no són suficients, per així dir-ho. Necessites també informació de calibració, necessites poder tenir suficient informació per poder interpretar correctament les dades satèl·lit. I aquesta informació ve sovint de les dades in situ, de boies, d'informació GPS, d'informació complementària per poder acabar d'utilitzar el millor possible les dades satèl·lit. De fet, els satèl·lits Sentinel són satèl·lits públics, per dir-ho així d'alguna manera. Les dades són gratuïtes, és part d'un programa europeu, però no cobreixen tots els àmbits possibles d'aplicacions i tots els tipus possibles d'instruments que es poden fer servir des de l'espai. Hi ha altres missions, que aquí en diem missions contributing, doncs que contribueixen al programa Copernicus, que no fan part del programa Copernicus, però que són missions desenvolupades en àmbit nacional o fins i tot de vegades en àmbit privat, que tenen característiques complementàries a les missions Sentinel, o una resolució més elevada o un tipus d'informació diferent, i d'alguna manera doncs, contribueixen també a donar informació en aquests serveis Copernicus per tenir una informació el més rica possible. Doncs passant específicament als satèl·lits Sentinel del programa Copernicus, hi ha diverses famílies de satèl·lits Sentinel, descendent de la família Sentinel 1 a la família Sentinel 6. La família Sentinel 1 és una família de satèl·lits que embarquen un instrument radar d'apertura sintètica. De moment hi ha dos satèl·lits que s'han llançat, hi ha Sentinel 1A que es va llançar el 2014, i Sentinel 1B que es va llançar el 2016 i tots dos estan avui en operacions. Els satèl·lits Sentinel doncs, són satèl·lits que embarquen un radar d'apertura sintètica, com deien, tenen una òrbita heliosíncrona. La missió està dissenyada per ser operada durant 7 anys, però els combustibles, tot el que hi ha a bord, està previst que pugui durar fins a 12. I el que és important doncs, és important mencionar el fet de que els satèl·lits Sentinel cobreixen la Terra totalment al cap de 12 dies i després tornem a començar. Per la família Sentinel 2, la família Sentinel 2 és una família de satèl·lits que embarquen un instrument òptic d'alta resolució per aplicacions de monitoratge d'agricultura forestal. Hi ha Sentinel 2A i Sentinel 2B, tots dos que estan en òrbita, Sentinel 2A que es va llançar el 2015 i Sentinel 2B doncs, el 2017. Algunes característiques més sobre els satèl·lits Sentinel 2, doncs en particular tenen 13 bandes òptiques i el cicle de repetició del satèl·lit Sentinel 2 són 14 dies. Per donar-los una idea, doncs això és una imatge de Sentinel 2, doncs una adquisició que cobreix doncs, des de tota Espanya, de fet i comença una mica més al nord i continua més al sud, però just en aquest tros doncs, són 250.000 quilòmetres quadrats i vist des del satèl·lit doncs, això són dos minuts d'adquisició. La família Sentinel 3 és una família que embarca diversos instruments, ja veurem de seguida, instruments d'una part o instruments que estan focalitzats en el monitoratge del color de l'oceà, de la cobertura terrestre i també de la temperatura de la superfície del mar. I una altra família d'instruments, que és el radar altímetre i el microwave, que són instruments que estan més focalitzats en la topografia marina, doncs l'alçada de la superfície del mar per monitoratge de manera molt precisa.
De moment hi ha un Sentinel 3, el Sentinel 3A, que es va llançar, que està en operacions, i esperem el Sentinel 3B a principis de l'any que ve. Sentinel 5P és l'altre satèl·lit que avui està en òrbita, que es va llançar fa poc, a l'octubre d'aquest any, que està focalitzat en informacions de l'atmosfera, química de l'atmosfera. I després doncs, Sentinel 4, Sentinel 5, que vindran a partir del 2019, 2021, i Sentinel 6 el 2020. Si volia fer veure, abans d'ensenyar-los alguns dels resultats dels satèl·lits Sentinel, el que es pot fer amb aquestes dades, els volia fer veure una mica què és el que hi ha, per dir-ho d'alguna manera, darrere la cortina. No? Què passa després que es llança un satèl·lit abans de poder fer servir les dades d'aquest satèl·lit? Doncs després que es llança el satèl·lit entra en òrbita i comença a orbitar al voltant de la Terra. Aquí tenen l'exemple per Sentinel-2, on els dos satèl·lits estan en òrbita i sistemàticament doncs, van prenent imatges de la Terra. Aquests satèl·lits, encara que ho sembli, no operen sistemàticament, els instruments no funcionen sistemàticament, sinó que s'han d'encendre i apagar en funció de quina zona es vol fer la imatge, per la qual hi ha una activitat que és l'activitat de planificar les adquisicions del satèl·lit, que és una activitat diària, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una activitat de comandar el satèl·lit i controlar el satèl·lit i monitorar la salut del satèl·lit, per dir-ho d'alguna manera. Això fa que els satèl·lits vagin adquirint les dades en funció del que se'ls ha demanat. Aquestes dades s'emmagatzemen a bord i sistemàticament s'han de baixar a terra. Llavors, avui fem servir tres estacions d'adquisició, una a Svalbard, una al sud d'Itàlia, a Matera, i l'altra que està a Maspalomas, a les Illes Canàries. Doncs cada vegada que passem damunt d'una d'aquestes zones, controlem el satèl·lit, demanem al satèl·lit que baixi les dades que té carregades a bord. Això ens permet de rebre les dades a terra i aquestes dades, un cop arriben a l'estació, es processen, es generen els productes que es posen a disposició dels usuaris i es porten també a dos centres, que en particular la missió Sentinel 1, un està situat a Alemanya i l'altre està situat a Anglaterra, on aquestes dades s'acumulen i es van processant sistemàticament a fi de generar imatges que puguin ser utilitzades per fer qualsevol tipus d'aplicacions. Això és el mateix per després de qualsevol baixada de dades a qualsevol d'aquestes estacions, doncs el circuit de dades és similar. Això ens porta doncs, a la generació dels productes. Doncs, a partir d'aquestes dades satèl·lit, les dades brutes del satèl·lit, hi ha poca cosa que es pugui fer, s'han de processar abans de poder-les fer servir. I això ens porta també a la verificació de la qualitat d'aquestes dades i finalment totes les dades generades del satèl·lit i processades estan posades a disposició dels usuaris. Justament, com us deia abans, és un aspecte molt important del programa Copernicus. Totes les dades adquirides dels satèl·lits es processen i estan disponibles al web. Hi ha un sistema, aquí tenen l'adreça, és l'accés gratuït a aquestes dades on es pot buscar totes les dades adquirides a una certa zona, doncs aquí per exemple sobre la zona de Barcelona per la missió Sentinel 1, durant un cert període de temps, hi ha totes les dades disponibles i directament es poden descarregar aquests productes. Això funciona, l'accés és lliure, es demana una registració pròpia, doncs fins avui tenim més de 100.000 usuaris que s'han enregistrat. Per donar-los una idea, hi ha més de 5 milions de productes disponibles per ser utilitzats i fins ara doncs, sistemàticament es monitora l'activitat i la quantitat d'usuaris i el que fan els usuaris amb aquestes dades. Fins ara hi ha 42 petabytes de dades que s'han baixat del web per ser utilitzades, que d'alguna manera mostren que hi ha un canvi d'utilització a les dades d'observació de la Terra. Doncs passant a alguns exemples d'aplicació. Doncs aquí el tema és extremament ampli, així que justament per entrar dintre del temps que teníem he fet una petita tria i he decidit alguns aspectes més específics a veure avui. Una de les aplicacions més característiques del Sentinel-1 i en general de les imatges radar és el monitoratge de taques de petrol, i és molt especial Sentinel-1 perquè sovint
passa en zones on les que hi ha mal temps, en les zones en les que hi ha cobertura de núvols, etc. I en els satèl·lits òptics doncs, això no et permet veure quina és la situació. En canvi, en els satèl·lits radar doncs, podes veure sistemàticament quina és la situació. Aquest és un exemple que va passar al sud d'Itàlia, monitorat per Sentinel-1. Veuen la posició del barco aquí i la napa de petrol que ha deixat en el seu camí. De fet, aquest no és un exemple Sentinel, però és sempre un exemple dels satèl·lits d'observació de la Terra de l'ESA, és un exemple d'Envisat, però és un exemple, jo diria, interessant, perquè, de fet, l'any està equivocat, no és 2017, devia ser 2007. És l'exemple doncs, que va passar el Prestige, justament. 2002. Gràcies. És el que va passar al Prestige, on hi va haver, com tots vostès saben, i com es veu perfectament el que va passar. Aquí és una visió en gran de la posició del Prestige i de justament la capa de petrol que va deixar en el seu camí. La disponibilitat d'aquestes imatges permet veure d'un cop d'ull, tenir una visió global de quina és la situació i de poder actuar de manera una mica més informada en aquest cas. Doncs això permet identificar exactament quina és la posició de la napa de petrol. Aquestes imatges, les imatges Sentinel-1, permeten també derivar al camp de vent. Doncs no només saps quina és la napa de petrol, on està localitzada, però saps també quina és la situació del vent i com probablement evolucionarà. I evidentment permet també fer la detecció dels barcos, que en aquest cas no és l'aspecte més important, però és una de les aplicacions base de les imatges SAR. De fet, aquest és un exemple d'aplicació per detecció de camps de vent amb una imatge Sentinel-1 fet diverses imatges Sentinel-1 composades amb passos ascendents i amb passos descendents a la zona del Mediterrani entre la Còrsega i Catalunya. Doncs, com els deia abans, com han pogut veure, el satèl·lit sistemàticament pren imatges al voltant de la Terra i això fa que tinguem informació de manera molt regular. És una informació extremament precisa. La diferència respecte als satèl·lits meteorològics és que els satèl·lits meteorològics, evidentment, estan sistemàticament, són geoestacionaris en la major part dels casos, però es basen en models que són models predefinits sovint, que es proven de millorar al màxim, i el que estem veient avui en dia és que les imatges i la informació que aconseguim extreure a partir de les dades Sentinel aconsegueixen millorar els models que es fan servir també a la meteorologia. O sigui que no necessàriament es poden fer servir, són la millor informació per fer servir en el dia a dia, però són segurament una molt bona informació també per millorar els models que es fan servir després en la meteorologia. Un cas especial són els monitoratges dels huracans i dels ciclons. En capturem sistemàticament amb les imatges Sentinel-1. Hi ha tota una activitat avui que s'està provant de posar en peu per justament monitorar, seguir i provar d'identificar el més aviat possible quin serà el desenvolupament dels ciclons i provar d'anticipar el màxim possible quin serà la seva posició i a quin moment esdevindran més importants. Avui en dia una també de les coses que és important és que fins amb els satèl·lits ERS i amb els satèl·lits Envisat hi havia, per dir-ho així, un límit en quina era la intensitat del vent, la intensitat del vent que es podia monitorar a partir de les dades SAR. Avui amb Sentinel-1 veiem que es pot arribar més enllà del que havíem pogut arribar fins avui. Per exemple, en aquest cas especial, doncs, les mesures de vent arriben a 80-85 metres per segon mesurades. I això, és una informació important també per millorar els models que es fan servir després a la meteorologia. Passant a un altre tipus d'informació, que és lligada al monitoratge del gel. Aquí tenen un exemple, això és el cas hi ha un dels serveis Copernicus, que és el servei marí, que utilitza les imatges Sentinel per tot el que és monitoratge de cobertura de gel al mar. Per exemple, perquè es facin una idea, doncs fan servir unes 600 imatges per dia, o 600 adquisicions Sentinel per dia. Això els permet tenir una visibilitat molt completa de quina és la situació sobre el gel marí, sigui el pol nord, sigui el pol sud.
Aquí tenim un exemple, justament una composició, amb totes aquestes imatges que es prenen dia a dia, és una composició de l'evolució del gel, això és al nord de Groenlàndia, i tenen la data a dalt, tenen l'evolució durant l'hivern, veuen tota aquesta capa de gel damunt del mar, que es va a poc es va fonent a mesura que arribem a la primavera, i veurem que quan arribem doncs, cap a l'estiu, definitivament el gel es va fonent. I això permet, bueno, aquí és una il·lustració, però a partir d'això es poden fer doncs, cartes de rutes marines pels barcos que han de fer travessar el Pol Nord, que han de travessar doncs, les zones de gel a l'hivern i a la primavera en particular. De fet, sempre quedant-nos doncs, a la Groenlàndia, hi ha el tema molt important que és sempre lligat al canvi climàtic, quina és l'evolució doncs, del desgel, en particular dels glacers que són molt importants a la zona de Groenlàndia i que tots els estudis fins ara indicaven que hi havia un desgel important i que la velocitat d'aquests icebergs augmentava en el temps. Fins avui era relativament difícil monitorar això de manera sistemàtica. Avui amb les imatges Sentinel-1, que són sistemàticament, cada vegada que passem damunt de la Groenlàndia, sistemàticament hi ha les adquisicions que es fan i això permet monitorar de manera molt precisa la velocitat d'aquests icebergs. I avui tenim un mapa complet, els científics tenen un mapa complet de la Groenlàndia, de tots els glaciers de la Groenlàndia, la seva velocitat, i això es monitora de... per dir-ho d'alguna manera, el dia a dia. Evidentment, no només el monitoratge de capes de gel i monitoratge dels icebergs també, justament una de les aplicacions és poder fer mapes d'icebergs per suportar també el tràfic marí. Sempre lligat en temes de monitoratge del gel, monitoratge dels icebergs, i per lligar el tema dels sentinels amb el tema de les missions científiques de les que us parlava abans, doncs la missió CryoSat, que és una missió encara en operacions avui, que mesura el gruix del gel, el gruix de la capa del gel. CryoSat indicava que justament hi havia en aquesta zona de l'Antàrtica uns glaciers, doncs en particular aquests, on justament hi havia el gruixut de gel estava disminuint per any sistemàticament. Aquesta és la informació que tenim a partir del satèl·lit CryoSat, que mesura simplement el gruixut del gel, que és una cosa important, evidentment, però és una informació d'un satèl·lit específicament. Avui amb Sentinel podem veure amb molta precisió quina és l'evolució d'aquest desgel, de manera específica per cada un d'aquests glaciers. Amb Sentinel-2, que és doncs, que porta l'instrument òptic, el mateix tipus d'informació, amb la diferència que amb Sentinel-2, doncs, si en el cas d'aquí hi ha els núvols, la imatge no és visible. El mateix semblant, si voleu, a la zona de l'Antàrtica, on aquest és el monitoratge d'un altre glacier, i justament això permet veure la velocitat a la que avança el glacier de manera sistemàtica, de manera regular, podem veure, monitorar a quina velocitat avança. I és basat en aquestes informacions doncs, que es pot deduir si efectivament hi ha un escalfament climàtic general o pa. Doncs deixant de banda una mica els temes lligats a l'oceà, lligats al monitoratge de gel, passant a temes més lligats a la Terra, una de les aplicacions més especials, per dir-ho d'alguna manera, més específiques també, dels satèl·lits que embarquen un radar d'apertura sintètica és la interferometria. I aquest és un exemple, bueno, és un exemple que ha sigut bastant conegut en el cas del terratrèmol que va succeir al Napa Valley, a Califòrnia. Mesurat amb Sentinel-1, doncs, amb les imatges radar, dues imatges, Sentinel-1 passa sistemàticament cada 12 dies exactament al mateix lloc on va passar doncs, 12 dies abans, i combinant imatges adquirides exactament a la mateixa posició, a la mateixa zona, amb la mateixa geometria, és possible amb les imatges radar doncs, combinar-les per tal de veure amb una precisió mil·limètrica quin és el moviment, si hi ha hagut un moviment de la superfície terrestre, com saber quin és aquest moviment amb una precisió mil·limètrica. Doncs el que tenen aquí és justament la combinació d'aquestes imatges abans i després del terratrèmol, i el que mostren és el moviment de la superfície degut al terratrèmol, i cada una d'aquestes franges de color correspon a una mica menys de 3 centímetres.
Doncs de nou, l'avantatge de l'observació de la Terra en aquests casos és que permet donar una visió global del terratrèmol, no només a mesures puntuals, però sinó veure una visió molt general de quin ha sigut quina és la situació. Això serveix, evidentment, també per saber, per millorar els models tectònics que estan ara, que es fan servir per analitzar l'origen d'aquests terratrèmols i per veure quin pot ser també l'estrès a les napes tectòniques, a les capes tectòniques i qui podria ser el proper terratrèmol en aquesta zona. Un exemple, justament un trist exemple, és el terratrèmol que va succeir al Nepal, on justament Sentinel-1, com sistemàticament acareix a damunt de la zona, doncs teníem imatges abans, teníem imatges de després. La zona del terratrèmol és aquesta, aquí la veuen en gran, la zona de Kathmandú, i és, al capdavall és com línies de nivell, o sigui que cada, com els deia abans, cada una d'aquestes línies representa una mica menys de 3 centímetres, doncs més estan juntes, doncs més ràpid és el moviment que hi ha hagut en aquesta zona. En algunes zones doncs, el moviment va arribar fa més d'un metre a la zona del Nepal, que és realment molt important. De nou, a partir d'aquestes informacions doncs, és possible millorar els models que hi ha hagut, els models de moviment de les capes tectòniques en aquesta zona, i els científics treballen avui justament amb aquests models, provar d'entendre al màxim possible quin és el comportament en aquestes àrees. Un altre trist exemple és l'exemple dels terratrèmols que hi van haver a Itàlia l'any passat. Tenia una sèrie de terratrèmols. Aquest és un dels terratrèmols que va haver a l'agost a la zona de Norcia. I de la mateixa manera, a poc a poc es va construint justament una informació consistent del moviment de les plaques tectòniques en aquesta zona, ajudada per els resultats d'interferometria. Aquesta és una altra de les aplicacions, jo diria, més espectaculars dels satèl·lits d'observació de la Terra, en particular doncs, del satèl·lit Sentinel-1 i de tots els altres satèl·lits d'apertura sintètica, radar d'apertura sintètica. Doncs, hi ha una missió nacional alemana, doncs, a TerraSAR, o la missió nacional italiana, que és Cosmos SkyMet. I, de fet, n'hi haurà una espanyola ben aviat. Doncs com els deia abans, és possible amb dues imatges, una abans i una després d'un cert moviment, saber quin és exactament el moviment que hi ha hagut a la superfície. Amb una sèrie d'imatges sobre una mateixa zona és possible identificar els punts que es mouen i en quina velocitat es mouen amb una precisió mil·limètrica. Aquest és un exemple a la zona d'Holanda, justament on cada un d'aquests... aquí és una imatge gran, però tot això són punts molt específics, localitzats, i per cada un d'aquests punts a terra es pot saber quin és el seu moviment, si el punt és estable, si el punt justament està pujant o si aquesta zona està baixant i a quina velocitat ho està fent en el temps. Utilitzant aquesta tècnica, a Itàlia avui s'ha fet justament processant totes les imatges Sentinel-1 sistemàticament adquirides a la zona d'Itàlia. El que han fet el CNR és monitorar sistemàticament el moviment de la Terra, de la superfície terrestre a tota l'Itàlia de manera sistemàtica. I això permet veure justament quines són les zones en les que hi ha moviment i a quin nivell de moviment. Això és ampliant una mica la zona a prop de Nàpols. Els Campi Flegrei tenen aquí justament la zona. Aquesta zona, com poden veure, que està en un moviment de 5 centímetres per any, pujant, i aquí tenen un moviment contrari doncs, de 5 centímetres per any a l'altre costat. Això poden veure justament el que els deia, que la informació és puntual. Per cada punt a la superfície es pot identificar quina és la posició d'aquest punt i quin és el moviment d'aquest punt en el temps. El mateix tipus d'aplicació en el cas de San Francisco. És un cas que se n'ha parlat als diaris també,
del Millennium Tower, on hi va haver tantes discussions sobre aquesta torre s'enfonsa, no s'enfonsa, s'enfonsava abans, sí o no. I justament amb les imatges Sentinel-1 s'ha pogut monitorar què és el que passava en aquesta zona. És difícil de veure aquí, potser, però no sé si veuran. Aquí hi ha uns punts que són vermells, després tenen aquí tots aquests que són verds. De fet, els punts vermells doncs, són els punts que... Perdó. Són els punts que estan subsidint, aquí tenen la velocitat, i els punts verds són els punts que estan, que són estables. Doncs amb Sentinel-1 s'ha pogut confirmar quin era el moviment dels punts en aquesta torre i s'ha pogut confirmar que és només en aquesta zona on hi ha una certa subsidència, mentre que les zones al voltant són estables. L'anàlisi d'aquesta situació està encara en procés, de totes maneres. Però mostra l'utilitat de l'observació de la Terra com una informació totalment neutra, totalment objectiva, que pot contribuir a clarificar en alguns casos quina és la realitat. Un tema totalment diferent, que és el tema de monitoratge de l'agricultura. Aquest és un exemple amb Sentinel-1 per al monitoratge de les zones d'arròs a la Índia. I justament és... diria que és una mica la novetat amb els satèl·lits Sentinel, que són satèl·lits sistemàtics, són satèl·lits que sistemàticament a cada ocasió prenen una imatge i això permet justament aplicacions a gran escala, que fins ara eren aplicacions molt més locals. Un exemple amb Sentinel-2, perquè hem parlat sobretot de resultats de Sentinel-1, un exemple amb Sentinel-2, és un exemple a Califòrnia on es mostren justament les zones irrigades respecte a les altres zones i això permet de nou monitorar quina és la situació. Aquesta és una aplicació clàssica amb les imatges radar, que és l'aplicació clàssica del monitoratge de la deforestació. És una particularitat que es veu particularment, especialment bé amb les imatges radar. Va de veure aquestes dues zones... Aquestes dues zones identificades aquí, a l'octubre del 14 i al setembre del 2010. Com podem veure, justament es pot monitorar molt precisament quina és l'evolució de la deforestació a gran escala. Bé, per acabar, un altre exemple de... clàssic d'aplicacions d'imatges SAR, que és les aplicacions per inundacions. Com podem veure, aquest és un exemple de la zona de Namíbia i el que es veu aquí és justament la part del fosc i la part que ha estat inundada, on la reflectivitat radar és totalment diferent. I això permet justament fer el mapa de les zones inundades de manera molt precisa. Aquest és un exemple justament fet pel servei d'emergència del que els hi parlava abans, el servei Copernicus d'emergència, a partir d'una activació, i això permet justament de gestir les crisis. Tot i que sigui un programa europeu, les activacions d'emergència es fan a qualsevol lloc, no només a Europa, sinó que les dades estan disponibles per qualsevol persona i justament el servei d'emergència és un servei europeu, però que s'ocupa no només d'Europa, s'ocupa de crisis a qualsevol arreu del món. Els deia abans que el fet que el programa Copernicus sigui un programa públic, les dades són gratuïtes, és una cosa extremament important. L'altra cosa que és extremament important del programa Copernicus és que és un programa de llarga durada. És un programa on avui els satèl·lits hi ha Sentinel-1, A i B, que estan en operacions, el mateix per Sentinel-2, Sentinel-3, però el que és important és que hi haurà una continuació d'aquests satèl·lits. Avui hi ha l'A i el B en operacions, efectivament, per Sentinel-1, però hi haurà el C i el D, que arribaran a principis dels anys 20. S'estima una durada de 10 anys d'operacions per satèl·lit, més o menys. Amb la qual cosa, després del C i el D, hi ha una altra generació de Sentinel-1 que està en preparació i que arribarà justament després del C i del D. Amb la qual cosa, el programa Copernicus vol donar una continuïtat en el temps i vol fer de manera que totes les aplicacions i totes les utilitats, tot el que s'extreu avui a partir de les dades Copernicus, no sigui una cosa que s'acabarà en el temps i que doncs, no val la pena posar-s'hi perquè de totes maneres hi ha... el fi està a prop, sinó que és justament per donar aquesta continuïtat per assegurar que totes les aplicacions i totes les utilitats
d'aquestes dades doncs, es poden veure a llarg termini. Doncs avui la discussió a la Unió Europea és justament sobre les característiques i a quin moment s'ha de llançar doncs, els satèl·lits de segona generació i acabar de refinar una mica quines són les seves característiques i quin és el moment més adequat per llançar-se a la segona generació després de que la primera generació, el C i el D, estaran en òrbita. I això assegurarà la continuïtat de totes les mesures que avui es fan de tipus Sentinel 1, de tipus Sentinel 2, de tipus Sentinel 3 i també de mesures atmosfèriques que avui estan amb Sentinel 5P, que estan en operacions, però que continuaran amb el Sentinel 5 que vindrà just després. Bé, amb això voldria concloure la presentació. Espero que us hagi donat una... No sé si tenen alguna pregunta, alguna cosa que pugui aclarir. Com els deia, no sabia quin era el tipus d'audiència que hi hauria, amb la qual no sabia quin tipus de presentació, més tècnica o més aplicacions. Així que vaig optar per una ullada general a l'observació de la Terra i a les aplicacions. Una pregunta no tècnica. Quanta gent es necessita per fer possible tot això? De fet, ja és una visió general, amb la qual en aquesta visió general jo diria hi ha molta gent que hi participa. Doncs, aquí hi ha, per dir-ho d'alguna manera, companys aquí que hi participen des d'un punt de vista d'utilització de les dades. La Universitat Politècnica participa també d'alguna manera en tantes activitats i en contribucions a SMOS, en contribucions als nous satèl·lits, en contribucions a les aplicacions, en contribucions al desenvolupament de noves tècniques que avui... La interferometria SAR avui ha arribat a un punt que és pràcticament operacional, que era impensable fa 10 anys segurament. I és gràcies doncs, als treballs de la Politècnica de Catalunya, gràcies als treballs de la Politècnica de Milano. I pràcticament jo diria que avui els pioners en aquest tema i els que estan al capdavant de la recerca d'aquestes activitats és l'Europa, perquè estem al capdavant de totes aquestes aplicacions respecte al reste del món, pràcticament. No només en la recerca, sinó fins i tot en el programa, perquè aquest programa Copernicus no existeix arreu del món. És complet, és un programa amb una continuïtat, és un programa que dona una quantitat de dades inimaginables, diàries, tantes que difícilment es poden manejar. Ningú més avui fa això en el món, ningú més. Amb això estem realment al capdavant a Europa. O sigui que a l'agència hi ha gent que treballa, evidentment, hi ha tot un grup de gent que treballa en el tema, però hi ha molta gent a Europa, fora de l'agència, que contribueix als resultats que hi ha aquí. Jo diria que hi ha anat més fora que dintre, justament. En les que hi ha avui aprovades, no, en principi, però hi ha els candidats, hi ha encara els nous exploradors que s'han d'aprovar i en aquest sentit no ho sé què és el que sortirà no, per la continuació de l'hiperespectral, no ho sé. I per ESMOS, en principi, hi ha la continuïtat d'ESMOS que també s'ha d'aprovar, però en termes de mesura científica equivalent a ESMOS, en els exploradors d'avui no hi és equivalent. Les informacions de soil moisture segurament d'humitat del sol es poden derivar també d'altres missions, no exactament de la mateixa manera que ESMOS, però hi ha altres contribucions que podrien assegurar una certa continuïtat com a mínim. Des d'aquí a Copernicus hi ha un abans i un després, no és una frontera no és una oferta d'imatges de la sí. Té.
No, té tota la raó. És un punt important i que ha creat, jo penso que en el fons ha creat moltes discussions. El fet de que el programa Copernicus hi ha un abans i uns després és una de les raons, és segurament perquè hi ha moltes més dades disponibles i perquè totes són gratuïtes, evidentment. Una de les coses que no... que potser val la pena mencionar és parlar de totes aquestes aplicacions, sobretot de moviment de so, de terra, de monitoratge amb interferometria i etc. Doncs, per exemple, hem vist aquest resultat sobre l'Itàlia a nivell nacional. Avui, justament perquè l'Itàlia ha fet això, perquè els alemanys també s'estan movent per fer una activitat a nivell nacional, hi ha un acord, avui l'acord està fet i l'acord de la Comissió Europea també està aprovat, hi haurà un nou servei Copernicus que serà un servei de monitoratge del moviment de la Terra a nivell europeu. Doncs això que hem vist avui sobre l'Itàlia es farà a partir de l'any que ve, si s'aprova, o potser d'aquí 2 anys, es començarà a fer no només a nivell nacional, però a nivell europeu sistemàticament amb les imatges de Sentinel-1. Hi ha hagut una gran discussió sobre aquesta informació a partir de Sentinel-1, donarà una informació precisa, com han vist el Millennium Tower, bueno, equivalent, però doncs, a qualsevol edifici de Barcelona, doncs, on podrà veure és que a casa meva és una zona estable, a casa meva no és una zona estable, però podrà veure amb la resolució de Sentinel-1, que no permet mesurar exactament, per dir-ho d'alguna manera, tots els punts i tots els edificis, però et permet donar una visió global tant en una zona com Barcelona, doncs quines són les zones que són estables, quines són les zones que no ho són i així. Doncs hi ha hagut una gran discussió, efectivament, és que un servei com aquest ha de ser un servei públic, és que aquesta informació ha d'estar disponible a tothom i quin és el mal que pot fer això als satèl·lits privats com ara Cosmo o Terrasar, que avui venen les seves dades per justament aquest tipus d'aplicació. L'acord de moment és que aquest servei es farà, que serà un servei públic, que aquestes informacions seran gratuïtes i el compromís s'ha trobat en el fet que Sentinel-1 dona aquesta informació a una resolució més gran, més baixa que les altres missions nacionals, que les altres missions comercials i justament d'un cert punt de vista es podria dir que les pot ajudar també, perquè això permet veure a nivell global quines són les zones en les que poden haver problemes. Sentinel-1 pot anar a monitorar i a veure en detall, però fins a un cert nivell només. Si es troben zones en les que hi ha un problema, que potser avui no ho sabem, l'anàlisi més fina, més precisa, es pot fer després justament amb dades comercials. O sigui que d'alguna manera poden ser compatibles les dues coses. D'alguna manera Sentinel-1, en aquest cas específic, pot ajudar a detectar noves zones on les imatges comercials podrien ser utilitzades i que si no hi hagués Sentinel-1, doncs ningú aniria potser a mirar en aquella zona que és el que passa. No? O sigui que al final a la balança doncs, és un... tothom hi guanya, potser, no? Però és un tema justament complicat en el que no tothom està d'acord. Sí, sí. Mil·límetres, sí, la precisió és mil·limètrica, sí. Sí, sí. En certa manera sí, perquè depèn del tipus de moviment que vol veure. I hi ha moviments que són moviments molt ràpids, justament aquests moviments no es podrà veure perquè entre avui i d'aquí 12 dies doncs el moviment era molt més ràpid del que es pot monitorejar. Llavors això és el tema de la inundació, és el tema justament de cobertura, doncs no és un tema relacionat amb la precisió mil·limètrica, en aquest cas és un tema relacionat amb la distribució geogràfica i amb la cobertura geogràfica. I en el tema de la... per tot el que no són, o sigui, per els temes d'inundació, per exemple, és veritat que el satèl·lit passa exactament a la mateixa posició cada 12 dies, però el fet de passar exactament a la mateixa posició cada 12 dies és important per les aplicacions d'interferometria. Doncs és important per les aplicacions que volen
mesurar justament la distància i el moviment de la Terra. Per totes les altres aplicacions, no és necessari passar exactament a la mateixa posició, a la mateixa òrbita, però pot ser, doncs, una vegada passes amb òrbita ascendent, una altra vegada passes amb òrbita descendent, una vegada passes amb Sentinel 1A i l'altra vegada passes amb Sentinel 1B, i això fa que la revisita d'aquesta zona no sigui només cada 12 dies, però sigui molt més que cada 12 dies. Doncs, ja només prenent Sentinel A i Sentinel 1A i Sentinel 1B ja són 6 dies, perquè tots dos estan en una posició de fase, i si a més agafes òrbites que són ascendents i descendents, doncs se millora aquesta revisita també. L'altra cosa important és que el dels 12 dies, efectivament, són les zones a l'equador, que són les zones les que tenen menys revisit, a les que les veus cada 12 dies només. Si mires zones que són a latituds més elevades, com més puja cap al pol nord, doncs més freqüent les veus aquestes zones. Fins al cas extrem, doncs, el que miràvem al nord de Groenlàndia, que els veus a prop del pol nord hi ha centenars d'imatges diàries, la cobertura és molt més elevada. Però més baixes en termes, més ens apropem a l'equador, doncs justament menys revisit hi ha. Amb la qual depèn de quina és la zona que es vol monitorar també. Però les zones de les inundacions, en aquest cas específic, doncs, si la inundació ha sigut avui, doncs la propera, depèn, en el pitjor cas, si és a l'equador, doncs potser serà d'aquí 6 dies, que serà quan el proper satèl·lit de Sentinel passarà. Si és a la zona de Barcelona, doncs potser que s'ha d'esperar només 3 dies o un parell de dies i ja hi haurà la propera adquisició. O sigui que depèn, efectivament, de quina és la latitud i quin és el fenomen que es vol seguir. Sí, en certa manera sí. De fet, és curiós perquè el GPS i l'observació de la Terra van començar més o menys de la mateixa manera, i el GPS avui és una cosa que tots fem servir sense ni donar-nos en compte a la butxaca. Ningú no pensa que això és una aplicació per satèl·lit, que fa part de la nostra rutina cada dia. L'observació de la Terra ha sigut un procés molt més lent i avui, doncs, encara no ha arribat al nivell on ha arribat el GPS a fer part de la nostra rutina cada dia. Hi ha només la part meteorològica que efectivament ha arribat en això, però totes aquestes altres aplicacions encara no hi hem arribat. El potencial hi és, perquè sobretot en aquestes aplicacions de mesura de moviment del terreny, el potencial hi és per arribar fins aquí, però encara no hi som. Justament el que podria ajudar el programa Copernicus amb aquesta continuïtat i amb aquesta facilitat d'accés a les dades és potser accelerar aquest procés i arribar a un moment donat allà on està avui el GPS, demà potser que hi serem amb l'observació de la Terra. És un tema complicat, efectivament, perquè és un canvi tan gran respecte al que teníem abans, que sabíem el que ens estava arribant, sabíem el que passaria, però realment ha superat totes les expectatives en aquest sentit. Ha superat les expectatives no només per la quantitat de dades que es generen cada dia, però sinó també per la quantitat de dades que es baixen d'internet cada dia. Això fa que, efectivament, està sent molt complicat de continuar amb un escenari d'operacions tal que va estar dissenyat, que era posar totes les dades a disposició al web cada dia i deixar que tothom les baixi, perquè està bastant saturat. El tema és molt complicat. Justament avui les discussions estan en aquest sentit. Com farem demà? Com farem si Sentinel 1C es llança en paral·lel amb el A i el B? Si tenim 3 Sentinels 1 en operacions, com farem per continuar d'aquesta manera, no? Sense augmentar el cost de les operacions. L'objectiu per al futur, de fet, és baixar el cost de les operacions. El satèl·lit està en òrbita, el cost està allà, però l'objectiu per al futur és trobar la manera de continuar donant un servei, de continuar operant aquests satèl·lits i baixar el més possible, no només tenir-lo a un nivell equivalent, sinó baixar el més possible el cost de les operacions. En aquest sentit, bueno, ja les discussions estan avui damunt de la taula, quina és la manera de fer això.
El meu, doncs, en aquest cas és el meu parer personal, perquè de moment no hi ha una decisió presa. El meu parer personal és que no serà possible, no serà viable guardar totes les imatges processades fins ara des del principi de la missió. Haurem de triar quin és el nivell que guardem i a partir d'allà doncs, donar els mitjans per poder regenerar aquestes imatges a partir del nivell més baix, que és el que pren menys espai. No? Però justament, en aquest sentit, Copernicus és, jo crec que és realment un valor per l'Europa, perquè hi ha tota una reflexió avui sobre la taula, sobre com ho farem demà. És una reflexió amb la Unió Europea, que justament també està pensant com ho farem demà per continuar pagant el cost de les operacions, per poder continuar entretenir aquest programa i assegurar la disponibilitat de les dades a tots els usuaris. I es va, justament en aquest sentit, es va llançar una activitat que es diu DIAS. DIAS està per Data and Information Access Services, que és un sistema, és una, per dir-ho d'alguna manera, és una plataforma en el que es vol posar a disposició a internet totes les dades Sentinel conjuntament amb els mitjans per poder-les processar. Doncs una mica a la Google, una mica a l'Amazon, on les dades estan disponibles, amb serveis cloud, on pots llogar les màquines i l'estocatge necessari per poder processar les imatges sense haver-les de baixar primer a casa teva, perquè també és un problema per la gent que treballa amb les imatges, efectivament. Doncs la Comissió Europea va llançar aquesta activitat, aquesta idea, i el dijous passat van començar quatre contractes firmats en aquest tema. Doncs hi ha quatre activitats paral·leles que van començar el divendres, que justament l'objectiu és el de posar a disposició un sistema que permet de posar junts les dades i els mitjans de tractament per poder tractar de la manera més eficaç les dades Copernicus, i esperem que sigui també potser un embrió de la solució que tindrem demà per baixar els costos de les operacions i poder continuar de la mateixa manera que hem fet avui. Puc dir, ESMOS és una missió purament de l'Agència Espacial Europea, amb la qual les decisions sobre les missions Explorer com ESMOS es prenen en l'àmbit de l'Agència Espacial Europea i es prenen per l'acord entre els països que participen a l'agència. És una decisió doncs, de prioritats i d'opinió entre els diversos països que participen, bàsicament. Doncs, si no hi ha avui continuïtat d'ESMOS, jo diria el resultat de la voluntat dels diferents estats membres de l'agència de a quin aspecte donar prioritat en el futur. Doncs no li puc dir per quina raó es va decidir que no era ESMOS però era FLEX o era Biomass o una altra cosa a continuar en lloc d'ESMOS, però la decisió és una decisió purament en l'àmbit de l'Agència Espacial Europea, i doncs, que té a veure amb el que han decidit els països que en són membres. Per les missions satèl·lit, per les missions Sentinel és una mica diferent, perquè en aquest cas efectivament és la Comissió Europea que decideix amb els països que participen en la Comissió Europea, i els dos components de països no són exactament iguals, els que participen a la Unió Europea i els que participen a l'Agència Espacial Europea. Però són els dos àmbits de decisió, efectivament. Es perdrà. No dic que morirà, però no creixerà. Si no tens cap cura primària, després ja pots
Té tota la raó. Tota la raó, i en aquest sentit, doncs, no sé què contestar-li, perquè efectivament és, jo em penso que és una qüestió de prioritat entre els recursos disponibles, entre les missions que havien proposades i entre el que es podia fer amb aquests recursos i amb aquestes missions. El millor esperar és la continuïtat d'Esmos el més possible, segurament, i després a veure què es pot fer amb les altres missions, evidentment. Per exemple, posant un exemple, en el cas del satèl·lit SAR, no? Es va llançar ERS-1, ERS-2, tenien un mode simple d'operació, ENVISAT doncs, va arribar amb altres mètodes, amb una altra freqüència central, i Sentinel-1 ha arribat encara amb una altra freqüència central i altres modes. Doncs, en alguna manera hi ha una discontinuïtat, segurament, però és veritat que també hi ha una evolució. Doncs el que podem fer avui amb Sentinel-1 doncs és un SWAT molt més ample, amb una resolució millor. Podem operar sistemàticament amb ENVISAT, doncs el SWAT era de 100 quilòmetres. O sigui, el que podies fer en un cicle doncs era molt més estret, segurament, i amb una resolució més baixa. Avui tenim una cobertura molt més àmplia, amb una resolució millor. És una mica, és que segueixes l'evolució tecnològica o et quedes allà on estaves fa 20 anys per quedar-te exactament en el mateix instrument. L'objectiu seria trobar la manera de continuar tenint exactament les mateixes informacions, tot i millorant-les en paral·lel. No? Difícil de contestar-te. Perdona? Continuem. Al capdavall hi ha suficient en general com per tenir una continuïtat. Avui és el que s'ha vist justament amb l'altímetre, és un bon exemple, perquè hi ha hagut una gran evolució amb l'altímetre i hi ha una continuïtat d'informació. Justament, a part de totes les, fa part de les activitats de calibració inicials, el que és ideal és tenir continuïtat entre el precedent i el següent. En el cas d'ENVISAT, doncs, bueno, mala sort, vam tenir un gap al mig, però... és també la complementaritat. No? Jo penso que la feina també és provar justament de trobar la manera de posar totes aquestes informacions juntes i de treure el més possible d'informació, encara que siguin informacions complementàries, d'alguna manera. Seguirà en l'èntic, cada missió tindrà la seva... No puc preveure-ho.